Bon dia, benvinguts tots aquells que us heu registrat en aquest webinar, en aquests diàlegs d'Alcaldes Poneu d'aquest 30 de juny de 2021. Avui centrem els diàlegs en el tema de l'eficiència en la gestió de residus. Parlarem amb 3 veus autoritzades de diferents àmbits sobre si és una qüestió bàsicament d'anar millorant la tecnologia, innovar, o bé també d'una certa capacitat d'administració d'aquesta gestió dels recursos. Com sempre, agrair la presència d'alcaldesses i alcaldes, regidores, regidors, representants polítics, també d'institucions, d'associacions, d'empreses o del món universitari. Com sempre, gràcies als patrocinadors d'aquests diàlegs, com són Urbacer i Xut Consulting, podem fer-los. Però també avui anunciar que s'hi incorpora un nou company de viatge. Són precisament la gent de Compini Technologies. Ells són els que compten amb una eina per gestionar precisament la recollida de residus de manera àgil i intel·ligent i així optimitzar recursos, precisament un dels temes que avui volem abordar. Per tant, benvinguts Compini Technologies i la seva eina que es diu ComTiner, amb cada quilo. La veritat és que nosaltres ja portem anys i panys fent diàlegs d'alcaldes. Sabeu que la pandèmia va obligar a canviar el format. Nosaltres ens trobàvem, vèiem, tocàvem físicament els nostres convidats, hi havia aquest networking que només pot ser quan som esmorzars presencials. Però la nova etapa, que ja dura, doncs, evidentment, el que ha durat tot aquest tema del confinament, ens ha descobert una altra manera de conèixer els temes a través de la tecnologia. Nosaltres volem dir que Alcaldes Poneu continua sent una publicació en línia, un llibre anual, un canal de televisió i uns esmorzars ara convertits en diàlegs periòdics a través del webinar. Creiem que és un aparador únic en aquests moments encara al nostre país. Dit això, avui també hem de recordar que continuem amb convenis amb el Punt Avui, amb la Pompeu Fabra, amb qui fem uns diàlegs també en presència d'estudiants. Tenim col·laboració molt estreta amb l'Associació Catalana de Municipis, amb la Federació de Municipis de Catalunya i portem gairebé 4.000 edicions. Dit això, agraeixo moltíssim avui la presència dels nostres 3 convidats. Tenim amb nosaltres Isaac Paraire, que m'ha desaparegut un moment de la pantalla, però m'imagino que el veieu tots, o espero que sí. Isaac Paraire és el nou director de l'Agència de Residus de Catalunya i, evidentment, cal felicitar-lo pel seu nomenament, que va ser precisament el passat 14 de juny. També agraïm moltíssim la presència del Nil López, el president del Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental i alcalde de Matadepera. Hola, Nil, què tal? Gràcies per acceptar l'invitació d'alcaldes. I l'Imma Mayol, hola, benvinguda, Imma Mayol. Ella és la directora de l'àrea d'Ecologia de l'Associació Metropolitana de Barcelona. En definitiva, volem saber què és el que passa amb la gestió dels residus. Jo no sé si Isaac Paraire ens ha desaparegut de la connexió. Per tant, l'ordre que teníem pensat, Isaac, Nil, Imma, l'invertim i, per tant, comencem amb el Nil fins que l'Isaac Paraire torni a estar en pantalla. Bàsicament, és un tema de gestió, d'usificació, de pensament estratègic, o bé la innovació tecnològica és la que està permetent-nos cada cop ser més eficients a l'hora de gestionar residus i emissions de CO2. Digue'm. Bé, molt bon dia, moltíssimes gràcies a tothom i també, alcaldes EU, per la vostra invitació a participar en aquest webinar. Avui amb doble barret, si em permeteu una mica l'expressió, perquè hi participo com a president del Consorci de Residus del Vallès Occidental, però també com a alcalde de Matadepera. Per tant, sabeu que Matadepera també és un dels municipis que està per sobre del 90% de recollida selectiva, cosa que hem de celebrar. Bé, volia començar aquesta intervenció primer amb una salutació especial i donant l'enhorabona a l'Isaac Paraire, en aquest cas, per al seu nou nomenament com a director de l'Agència de Residus i, evidentment, mostrar des del nostre àmbit, des del Vallès Occidental, les ganes que tenim de treballar conjuntament amb tots els reptes de futur que segur que se'ns posaran sobre la taula. Avui el debat és molt interessant perquè parla de si és un tema
doncs la gestió de residus és més un tema, en aquest cas, que li pertoca a l'administració pública, o bé, si és un tema més d'evolució tecnològica. Bé, jo, en tot cas, permeteu-me que us digui que, evidentment, és una conjunció entre aquestes dues sinèrgies, no? Però bé, ara una mica amb la meva explicació us volia aclarir 4 temes, no? Primerament, dir-vos que segurament la pandèmia de la Covid-19 ens ha posat sobre la taula algunes de les limitacions del sistema actual, no? Com són la dependència de materials, les cadenes de subministraments globals, per mantenir l'activitat econòmica i per donar resposta també a les necessitats generades. I dir-vos que des del món local hem hagut de treballar molt intensament durant la pandèmia per adaptar-nos, en aquest cas, als diferents problemes que aquesta ens derivava, com són la recollida de residus a les residències de la gent gran, el contacte permanent amb les plantes de residus per garantir-ne el seu funcionament, la protecció també dels treballadors i les treballadores que estaven en aquestes plantes, el seguiment de les mesures de seguretat i, evidentment, l'establiment de protocols de recollida i tractament en un context greu de crisi sanitària on apareixen noves fraccions, noves tipologies de residus, com són les mascaretes, com són els envasos de gels hidroalcohòlics, que també a la gent li generen dubtes i, evidentment, també els dubtes que corresponen al propi material d'ús sanitari. En paral·lel, també hem de dir que hi ha hagut la pandèmia, la Covid-19, però també un context creixent d'emergència climàtica. Estem en una situació d'emergència climàtica, sabem que no tenim un planeta bé i que revertir aquesta situació és complicada. És a dir, sabem que la gestió de residus afecta i que actualment gestió de residus és molt més que simplement això, és a dir, abarca els termes d'energia neta, de consum responsable, també els temes d'economia circular i tot el que té a veure també amb la qualitat de l'aire. Per tant, se'ns ha obert molt també el ventall de treball i hem d'ampliar una mica els horitzons pel que fa a la nostra gestió. Sabem que el futur no és només reciclar i reutilitzar. El futur és consumir diferent per part de la ciutadania, però el futur també ens demana innovar. I, per tant, nosaltres, com a administracions públiques, hem d'aportar aquestes solucions innovadores. I com es fa tot això? Doncs jo crec que des del treball conjunt, perquè, evidentment, un canvi de paradigma no l'aconseguirem sols i aquí apel·lo molt als emblemes que s'han portat fins a dia d'avui per part de l'Agència de Residus de Catalunya, que són aquest triangle virtuós, les administracions, les empreses i també la ciutadania. Si aconseguim que aquest triangle treballi conjuntament, llavors podem dir que estarem en la mateixa direcció per donar aquesta sortida verda a la crisi. Comentar després, ja anar una mica a l'àmbit de l'Ajuntament, també com a alcalde, que els ajuntaments també tenim un paper clau, perquè som l'administració més propera al ciutadà, la que rebem de primera mà i les solucions, una mica la que ens demanen aquestes solucions, aquestes necessitats immediates de la ciutadania, i dir-vos una mica que aquest futur ens demana, evidentment, l'augment de la recollida selectiva. Jo vull destacar que aquí al Vallès Occidental tenim un projecte que és el PIRS, projecte d'impuls a les recollides selectives i del porta a porta, a través del qual ja hi ha 4 municipis que fan porta a porta, com són Ullastrell, Vacarisses, Palau-solità i Matadepera. I aquest any, aquí al Vallès Occidental, afegirem 5 municipis que podem dir de tamany petit i mitjà en aquest porta a porta. Paral·lelament, també hem de dir que els municipis més grans no es poden quedar enrere i, per tant, plantegem en altres zones solucions com poden ser el porta a porta diferenciat o, en aquest cas, la fórmula del contenidor amb xip, que també és una fórmula tecnològica que funciona molt bé.
faig un parèntesi i vaig a Matadepera un momentet, també, en aquest aspecte, i dir-vos que el poble, nosaltres fa 10 anys que estem treballant ja amb aquest porta a porta i que, per tant, estem per sobre d'aquest 90% de selectiva i n'estem contents. Però sempre us puc dir que això es pot millorar. És a dir, ara ja portem 10 anys, portem un bagatge, podem fer coses perquè aquesta selectiva millori. Nosaltres ara estem a les portes de licitar un nou contracte de recollida d'escombraries i neteja i, per tant, doncs aquí hem d'entrar-hi com a administració. Com? Doncs segurament incorporant noves fraccions, com és el cas de l'oli, que ja funciona a Ullastrell amb rotund. Hem de dir que doncs, el fet que hi hagin altres municipis com Ullastrell que s'hi han posat fa poc doncs ens ha fet veure que aquest model també pot millorar i, per tant, nosaltres que ja el teníem implantat, doncs podem agafar coses d'aquests municipis que s'han incorporat fa poc i, per tant, doncs bé, hem de felicitar, per exemple, la valentia del govern d'Ullastrell i de la seva gent que ha tirat endavant aquest sistema de porta a porta i amb un èxit rotund. I després, evidentment, dir-vos que hi ha un altre repte que tenim també com a consorci, que són els fons Next Generation Europe. Nosaltres, des d'aquí, des del Vallès, estem impulsant un projecte que és el Parc Circular del Vallès, un projecte que afectaria en les dades de recollida selectiva del que serien el 10% de la població de Catalunya, perquè el Vallès, al final, en macrodades, és això el que representa. I, a partir d'aquí, un projecte transformador per crear una nova planta de fracció orgànica, estratègies de recollida selectiva a tots els municipis i donar una sortida circular als residus, afrontant problemàtiques com serien també el residu tèxtil, la problemàtica dels plàstics o fins i tot temes que tenen a veure amb el malbaratament alimentari. Finalment, doncs, dir-vos això, que des de la comarca nosaltres ens hem posat les piles perquè creiem que treballem per fer possible la transició ecològica en tots els àmbits i, evidentment, protegir-nos d'aquesta emergència climàtica i, evidentment, que aquestes polítiques han de ser conjuntes. Ho farem ajuntaments, agència, consorcis, tots alhora, però apostant això per les energies netes, economia circular, valorització de residus, impuls també del consum responsable i la promoció de nous estils de vida i relació basats en aquests valors socials i mediambientals. Gràcies al Nil López. També, ara sí, donar la benvinguda físicament a l'Isaac Paraire, que ja has connectat fa estoneta, però com que en aquell moment precís en què havia d'inaugurar la ronda doncs no el teníem en pantalla ni el sentíem, seguirem una mica l'ordre que hauríem seguit. Per tant, li diríem a la Imma Mayol que després d'escoltar l'alcalde de Matadepera i sobretot tots els exemples del Vallès Occidental, m'agradaria que ara la intervenció de la Imma Mayol estés centrada sobretot en la visió des del que en diríem l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, Imma. Moltes gràcies, Eduard, i moltes gràcies a l'Espai Alcaldes EU per convidar-nos a poder participar i també sumar-me a les felicitacions a l'Isaac per aquesta nova responsabilitat. Ja hem tingut ocasió de parlar en algun moment i ho farem molt perquè, efectivament, com bé deia el Nil, la cooperació entre les administracions jo crec que ha estat una marca, diguem-ne, dels últims temps que ens ha funcionat força i, per tant, la voluntat i les ganes de l'àrea metropolitana es continua col·laborant absolutament amb el govern de la Generalitat, amb el Vallès i amb qui convingui. Aleshores, la nostra diagnosi i la nostra reflexió. Jo la centraria fonamentalment en 2 punts. La primera és, nosaltres com a àrea metropolitana hem tingut una reducció dels residus durant l'època de la Covid. S'ha produït una reducció. En total, ha baixat a l'àrea metropolitana, hem passat de 475 quilos de residus per habitants a 455. Hi ha hagut una reducció. Això s'explica fonamentalment pel tancament del que ha estat tota l'activitat comercial, molt especialment la restauració, que ha estat importantíssima, i l'hotelera. Això explica aquest descens. Si bé és cert que en alguna localitat on la gent s'ha quedat a casa, que és la majoria, hi ha hagut increments de domiciliària, com és lògic, però sí que hi ha hagut en termes globals una reducció del 2,2% i, per tant, se situa en general a 1,5 milions de tones. L'altra qüestió que voldria reflectir
és que quan des del webinar ens fèieu la pregunta de cap on hem de tirar, jo diria que hi ha 3 elements que són claus a l'hora de fer gestió de residus i que s'han de conjugar, que no poden anar separadament. El primer és el lideratge polític. Abans el Nil parlava de coratge, no? Quan parlava de municipis que havien decidit fer el porta a porta. Jo crec que, en general, qualsevol política que s'implanti de residus, a no ser que sigui la més conformista del món, que no faci res, que això és una política de residus també i no és la que volem, requereix lideratge polític. Hi ha d'haver coratge, hi ha d'haver explicació, hi ha d'haver voluntat d'alguna forma de suportar èpoques que no són fàcils a l'hora d'implantar nous mètodes, hi ha d'haver molt convenciment perquè quan hi ha reaccions adverses doncs un ha de saber fer-hi front amb els canvis que convinguin. Per tant, la premissa de lideratge polític és clau. La segona és implementació de tecnologia. La nova tecnologia, ara posaré exemples, ens ajuda. La tecnologia en aquest moment ens ajuda. I la tercera dimensió és el canvi cultural. Canvi cultural que se sustenta molt en la informació i l'educació i que significa canvis de paradigma a la forma de viure el consum, com bé deia el Nil, i en general a l'hora d'abordar el nostre estil de vida. Per conjugar aquestes dimensions, jo us he de dir que a l'àrea necessitem fer un salt qualitatiu. A hores d'ara, el reciclatge a l'àrea metropolitana al promig està situat en 38,4, per tant, estem encara lluny del 50% que hauríem d'estar. Hi ha 75% dels municipis metropolitans que encara no hem arribat en aquest percentatge. Dir-vos que en aquest moment l'aposta que s'està fent perquè sigui possible aquest canvi i aquesta millora de la recollida i dels sistemes de tractament se sustenta fonamentalment en la individualització de la recollida, que té com 2 formes. La implementació del porta a porta. Aquí vull fer esment al municipi de Ripollet perquè és un municipi amb una tipologia tant social com urbanística, que no és la que representa la majoria de gent que ha decidit fer porta a porta. I, en canvi, Ripollet han apostat pel porta a porta, 40.000 habitants. Ja ho estan, diguem-ne, posant en marxa des d'un punt de vista del que seria tota la preparació. I també els contenidors intel·ligents. Aquestes 2 apostes, el porta a porta i els contenidors intel·ligents, és el que ens ha d'ajudar en un termini, voldríem que no fos molt llarg, a fer aquesta millora de la recollida selectiva per arribar al 50% que ja hauríem d'estar. Nosaltres, com a àrea metropolitana, hem apostat no només per fer la competència estricta nostra, que seria el tractament, sinó donar suport als municipis perquè facin aquesta transició. I això es fa de 1000 maneres, però una de les maneres que es fa, que és molt gràfica, és que els municipis que milloren els seus sistemes de recollida i, per tant, ens estalvien a nosaltres diners en el tractament, aquests diners li són retornats perquè facin millores a la seva recollida. És a dir, que els estalvis que es produeixen a l'àrea metropolitana serveixen per impulsar els municipis. La segona idea, que és aquesta de la tecnologia, quan jo deia, de fet la tecnologia ja està present en els contenidors intel·ligents, també i en la individualització de la recollida. Però també voldria esmentar molt especialment el centre de tecnologia que nosaltres posarem en marxa en els propers anys, que és el centre de biofertilitzants i adobs, que serà per tractament de matèria orgànica i que tindrà un pes específic en el que és una matèria orgànica que sigui un adob que pugui ser a la carta, que serveixi pel parc agrari de l'àrea metropolitana, però també serveixi per altres pagesos, i que és un adob que serà de qualitat producte dels nostres residus, que és una mica un plantejament clar de l'economia circular, i que alhora generarà una capacitat d'eficiència energètica i de generació de renovables que també servirà per abastir els municipis metropolitans que ho desitgin amb biogàs i en biometà. I l'última dimensió que voldria esmentar, per cenyir-me el temps, és el tema del canvi cultural. Aquí, el canvi cultural, com jo deia, se retroalimenten. Si hi ha lideratge polític, és més fàcil que hi hagi canvi cultural, perquè es posen els mitjans perquè la gent estigui molt informada del que fem i del que cal fer. I l'experiència demostra, i aquesta la demostra a Catalunya, però jo també que els últims anys he estat a Palma, a les Balears, a Mallorca, liderant una empresa pública que gestiona aigua i residus, ens va demostrar clarament que quan vols fer un canvi, fins i tot en una ciutat que no tenia cultures de canvis en residus, com era Palma, quan tu vols fer un canvi de sistema i vols introduir mètodes, diguem-ne, d'individualització, etc., un bon treball educatiu i informatiu que arribi a totes les llars i que expliqui el per què ho fem i doni comptes dels resultats que obtenim,
significa, per exemple, com va significar Palma, que es passés del 20% de recollida selectiva al 70% a la setmana d'implantació d'un nou mètode de tractament en el centre, un centre que ja és gran, són 18 habitants, amb un canvi de mètode. Per tant, insisteixo en aquesta idea, no? I això a l'àrea metropolitana també hi ha molts exemples que van en aquesta direcció, no? Les tres premisses que s'han de compaginar. I l'aliança, com deia també el Nil, entre el sector públic i el sector privat. Per exemple, jo tinc una experiència claríssima amb les empreses que van gestionar a Barcelona i que gestionen molts municipis de l'àrea metropolitana, que les seves implicacions en canvis tecnològics han permès a l'administració fer aquest salt qualitatiu. Per tant, acabo dient això. Les tres màximes: lideratge polític, tecnologia i canvi cultural. Gràcies, Imma Mayol. La veritat és que l'Isaac Paraire havia d'inaugurar aquest primer torn. Li tocarà tancar-lo, però després us demanaré que amb diferents temes que jo aniré introduint siguem molt àgils i puguem abordar molts temes molt interessants que heu tocat vosaltres en els vostres speech. Isaac Paraire, reitero l'enhorabona que tothom ja li ha donat com a nou director de l'Agència de Residus de Catalunya. En 14 dies, no sé si hi ha, diguem, el traspàs de tot el que s'ha fet en l'anterior etapa, hi ha l'assimilat i, per tant, quines serien una mica les línies mestres que en aquests moments l'Isaac Paraire ens podria donar i, bàsicament, en aquesta primera intervenció, parlar del que es pot fer des de l'Agència de Residus de Catalunya. Endavant, Isaac. Hola a tothom, hola a totes i a tots, i disculpeu els problemes tècnics, que jo us he sentit tota l'estona, he estat aquí present tota l'estona, per tant, també agraeixo tots els comentaris. Nil, Imma, Eduard, i canviaré una mica el que tenia previst dir al principi, per tant, improviso una mica sobre la marxa. També hola a tothom que no veig, però que sé que ens segueix. I primer que, clar, l'Agència de Residus de Catalunya té una llarga vida ja i, per tant, no parteixo de zero i cal fer el reconeixement a totes les persones que em precedeixen, des del Josep Maria Tost a l'equip extraordinari que hi ha en aquesta casa i que, per tant, hi ha una ferma voluntat de fer feina feta, com no pot ser d'altra manera, i que el traspàs, per dir-ho també així, del director Tost servidor, doncs ha estat i està sent molt col·laborador i això també li agraeixo enormement al Josep Maria i quan el vegi li tornaré a dir, diguem. En tot cas, que ho sapigueu i que, per tant, la informació, o sigui, aquí no és que es comença una nova etapa a l'Agència de Residus, és evident, perquè el canvi de direcció també sabeu que forma part ara també en el marc d'una nova conselleria d'acció climàtica, alimentació i agenda rural, que també significa diferents coses i àmbits de perspectiva, però crec que encetem una etapa que és igual d'apassionant que de reptes immensos, no? I tant el Nil com l'Imma ja han apuntat molts d'aquests reptes i el municipalisme en té molts. Llavors, Catalunya, i per extensió també els països catalans, però en aquest cas ens centrarem en Catalunya, és un país asimètric i, per tant, calen solucions asimètriques. I en la gestió dels residus ja ho veiem, no és el mateix perseguim els mateixos objectius per tota la població, per tots els àmbits, però la forma d'arribar-hi segurament, o sigui, amb tota seguretat, no és el mateix. No és el mateix l'àrea metropolitana de Barcelona que municipis de 80 habitants d'altres zones del país. Els objectius sí que ho han de ser i els objectius i els reptes són globals, però en aquest cas també en la gestió d'aquests residus ha de ser i hem de ser capaços d'entendre aquesta asimetria. I el gran repte és a l'àrea metropolitana també, sense excloure el gran repte que suposa la resta del país i que tenim ja desenes de municipis aplicant, parleu molt porta a porta, soc hiperdefensor d'aquest sistema com a forma per assolir els objectius que ens plantegem i s'agraeix també la voluntat política que cal i que és necessària, com deia sobretot l'Imma, i ha fet molt èmfasi en aquest lideratge polític que cal per implantar aquests canvis en llocs grans, que en llocs petits també és complicat, però en grans, com deia, és el gran repte. Aquí al capdavant de l'agència, humilment també,
volem i vull posar al primer ordre del dia l'estratègia catalana de residu zero, perquè parlem moltes vegades o sovint de la recollida, de la gestió i tal, però hem d'anar a l'origen d'això i, per tant, hem de tendir a no generar-los i a ser conscients del que estem generant, no? I, per tant, amb tot el que significa. Hem de parlar d'economia circular, hem de parlar d'innovació en tots els camps, no només en el tractament dels residus, sinó sobretot, torno a repetir, en l'origen. I es tracta d'una revolució, al final. I si algú li espanta la paraula revolució, que parli de 3 reformes, i 3 reformes ja la faran, la revolució. I crec que hem de ser valents i valentes per poder fer això. Primera, també perquè el marc europeu hi obliga, però per determinació i convenciment, també. I això torna a ajuntar de nou amb el lideratge polític, el consens necessari que es necessita i que per tenir aquest consens també cal, un altre cop, el lideratge, cal transparència, cal molta cooperació institucional, que també ho apuntava tant el Nil com l'Imma, i estan implicats, que no me'n vull descuidar també, amb el desplegament dels ODS com a marc de treball, de pensament, com a far. Aquí el govern de Catalunya va aprovar el pla per la implementació de l'Agenda 2030, que ja fa un parell d'anys, gairebé 2 anys que el va aprovar, per assegurar aquesta implementació dels ODS i de l'Agenda 2030 a Catalunya. I tenim reptes immensos ara que ens han d'ajudar, com la llei de residus, que també està damunt la taula, que la voluntat política de la Conselleria hi és necessària, és imprescindible i, per tant, segur que tindrem nova llei de residus, dependrà de la calendarització parlamentària, evidentment. Tenim reptes també immensos com, per exemple, la prohibició dels plàstics d'un sol ús i l'entrada en vigor d'aquesta directiva europea aquest proper dissabte mateix. O sigui que ja tenim canvis, tenim novetats. Però repeteixo també que no venim de zero. L'agència ha liderat i ha coliderat i ha participat en campanyes, per exemple, per aquella que es diu s'acaba el malson de les bosses de plàstic d'un sol ús. I retornant una mica a la llei de residus, amb temes de residus municipals, que segur que caldrà també intentar, o almenys treballarem perquè sigui així, aconseguir l'estratègia de residu zero, tendir cap aquí. Els residus municipals, o sigui, la nova llei ha de tractar aquest tema seguint estratègies europees, el tema dels productes d'un sol ús, envasos, els electrodomèstics, el tèxtil. No podem oblidar tampoc productes d'embalatge, etc. Hem de parlar de consum, també. Hem de parlar d'aquest consum sostenible, igual que la producció sostenible. Cal ser valents i valentes per un marc legal que reguli aquestes condicions. Bé, l'etiquetatge. Podem parlar dels sistemes de dipòsit, de devolució i retorn, que crec que també és una altra línia a la que hem d'abordar, i, com no, els sistemes que en diem de recollida selectiva d'alta eficiència, altrament dit, o clarament el porta a porta com el capdamunt del podi d'aquest sistema. Podem parlar de taxes justes, d'una informació personalitzada i transparència una vegada més. I quilòmetre zero, també. La gestió d'aquest residu quilòmetre zero. Alguns són més fàcils que d'altres, alguns territoris més fàcils que d'altres, però en tot cas com a marc, parlar de quilòmetre zero, d'innovació, de tecnologia, l'IMMA, i altres coses que potser aniran sortint en el marc del debat. Perfecte. Escolteu, estem pràcticament a l'equador d'aquest webinar. Ara us faré preguntes, però podeu complementar la resposta. Aquí adreçaré primer la pregunta, quan vulgueu, tenint en compte que siguin bàsicament respostes molt flash. L'Imma Mayol abans ha comentat una cosa que m'ha fet pensar en el revolving, en les targetes revolving. Ves invertint que realment et retornaré jo aquest diner que inverteixes per un tema, com en aquest cas el que ens ha explicat, no sé si era el cas de Ripollet o no. És a dir, això ajuda també que hi hagi iniciatives una mica més arriscades de municipis que saben que
tot allò que inverteixen després torna a revertir. És una mica com l'economia circular, però aplicada una mica a aquest sistema, no, Imma? Sí, la veritat és que jo crec que sí, que una mica la idea del pagament per generació ja és una idea que és clau, que la gent pagui en funció del que genera, tant si estem parlant de comerços com si estem parlant de persones. I després, dit d'una altra manera, els municipis metropolitans, per exemple, que d'aquí un temps no tinguin els objectius europeus assolits, serà un cost alt per ells econòmicament, això. Perquè el cost del cànon que es paga per la resta, que cobra l'Agència de Residus, i jo crec que encertadament en aquest sentit el plantejament, fa que estimulis a que si ho fas bé pagues menys. I això és molt important, que hi hagi estímuls tant col·lectius com individuals en aquest sentit. I, per tant, jo crec que s'ha d'entendre molt, i així ho volem nosaltres intentar explicar amb les nostres taxes de tractament a la ciutadania i també als comerços, que l'afany no és recaptatori en el sentit estricte, sinó que l'afany és pagar un servei, això està clar, però fer-ho sobretot perquè la gent ho faci bé. Perquè és que si la gent ho fa bé, nosaltres ens estalviem diners. No sé si hi ha, diguem-ne, exemples que inviten a seguir-los, no? L'alcalde de Matadepera abans ens explicava Ullastrell, no? Cada un dels indrets, comarques de diferents municipis també són mimetitzables per altres municipis a partir del moment de l'èxit. Sí, evidentment, jo el que volia dir és que cada municipi és assimilable a altres municipis que puguin tenir tamanys similars, no? Evidentment, no pretendrem que Ullastrell agafi l'estratègia de l'àrea metropolitana o d'un municipi metropolità com Barcelona, no? O viceversa, no? Però dir-vos que sí, que hi ha estratègies que són assimilables i que cada model serveix també perquè altres municipis que encara no ho fan, encara no estan fent recollida selectiva porta a porta o ja ho estan fent però tenen un model de fa temps consolidat, doncs puguin establir estratègies de millora, no? Jo, en la línia del que ha dit la Imma, penso que un factor important és que la ciutadania prengui consciència de que gestionar, és a dir, tractar el residu és car, és a dir, val diners. I això és una cosa que s'ha de traslladar. Més que res, no tant per parlar d'un tema de bonificació, de dir, és que si ho fas bé et premiaré, sinó més aviat per dir que anem evolucionant cap a un model on tu pagaràs el que generis i no més ni menys. És a dir, pagaràs el que et pertoca, no? Una mica, però sent conscients que això té un cost, que és molt important. M'agradaria que l'Isaac Pelai ens precisés un terme, que és aquest del residu zero. No sé si hauríem també d'igualar reciclable 100. Ho dic perquè, clar, el residu zero, bàsicament, d'alguna manera, s'ha de generar residus quan consumim. Quin seria una mica l'esperit d'aquesta frase, residu zero? Primer, una cosa, deixa'm, si em permeteu, complementar un parell de coses que no puc més que sumar-m'hi, però cuides el medi ambient, pagues menys. El maltractes, pagues més, per ser clars. I a partir d'aquí, doncs, va sortint tota la resta. I l'administració no ho ha de fer amb afany recaptatori, com deia l'Imma, sinó és en afany de cuidar aquest medi ambient. I per reforçar també el que parlava abans d'estratègies asimètriques, ara ho deia l'alcalde, no és el mateix l'estratègia que s'ha de seguir a Ullastrell que al barri de Sant Andreu de Barcelona. No és el mateix. L'objectiu sí que és el mateix. I ahir, ara em ve al cap, ahir visitava el Consell Comarcal d'Osona, que el conec molt bé, el tinc al costat, que està al capdamunt de com gestiona amb els números que obté de recollida selectiva i tot, però té molts reptes encara endavant, sobretot en nuclis de població grans, Manlleu, Vic, Torelló, per exemple, no? Però el que cal és afrontar això i posar-hi aquesta estratègia. Per tant, per reforçar el que deia i tractar el residu és car, per això, i ho ajunto amb l'altre, no generar-lo és el més barat de tot, no? I era per dir com frases fàcils que s'entenguin i que sé que són fàcils de dir, molt important dir-les amb convenciment, o sigui, creure'ns-ho, que és això, perquè l'altre dia la consellera deia una cosa que també és molt gràfica, no? Diu, al final menges una magdalena i quan l'has tret tots els plàstics ja t'ha passat la gana.
però és que la magdalena pot existir igual sense plàstics. Per tant, anem a obtenir una magdalena sense plàstics. I com a exemple gràfic, la magdalena, però això amb tots. Anem a comprar, l'entrepà que ens fem, i això és l'estratègia de residu zero. No sé, una cosa que també volem i que segur que serviria per un altre webinar, podem parlar d'ecofeminisme, no? I tot el que hem de posar sobre la taula dels residus menstruals, per exemple. Hem d'abordar també aquest tema per ajudar-hi, per ajudar, i una vegada més és paral·lel a l'hora de l'estratègia de residus zero. I en això, en tots els àmbits, hem de parlar dels productors, hem de parlar d'indústria, i per això cal parlar d'innovació i de les oportunitats que al final econòmiques també hi ha aquí darrere. I si generem oportunitats econòmiques amb això, tractant bé el medi ambient i fent cada vegada menys residus, doncs aquí estem. I repeteixo, no es parteix de zero, ja fa molt de temps que es treballa des de, no sé, fa dècades el tancament dels abocadors descontrolats, per posar un exemple també molt gràfic, fins a ara molts projectes d'innovació i moltes altres en l'àmbit de l'economia circular, etc. Sabeu què passa? No sé com ho veieu, però la gent, en general, t'explica la seva visió sobre tot això de l'acció contra el canvi climàtic. Diu, no, mira, és que ni Kyoto, ni París, ni Rio, és a dir, totes les cimeres acaben en una mena de no res o gairebé res, i la gent diu, escolta'm, si ni tan sols els grans conglomerats, els grans països estan avançant massa de pressa, tota l'esforç se'm demana a mi com a particular. Ja sé que és una mica una excusa de mal pagador, però com veieu aquesta mena de comparació permanent que fem entre el que fan les grans potències respecte a tot això del canvi climàtic i la gent que ja intenta fer el màxim? No sé, els nanos petits avui en dia no els hi preguntis que el color del contenidor o d'anar un residu, la gent menuda jo crec que ja ha nascut amb això incorporat com a informació de base. No sé, una altra cosa és la resta de la població. Imma, digue'm. No, jo crec que aquí no és veritat que les cimeres no tinguin resultats. No, és a dir, és molt diferent. Mira, per la meva lloc de responsabilitats que he ocupat a l'Ajuntament de Barcelona, he anat a moltes cimeres d'aquestes del canvi climàtic, diguem-ne, i jo recordo el 2004 a Buenos Aires, quan als Estats Units, diguem-ne, feia una aposta o no la feia, saps què vull dir? I allà es la veia molt diferent. I no cal que digui la darrera aposta, diguem-ne, del Trump, que va ser sortir de tots els acords, o la que ha fet el Biden ara de ser-hi. O a Copenhague, el 2008 o 2009, si no recordo malament, quan l'Obama i els líders internacionals van ser-hi i van firmar acords. Perquè això marca, condiciona les polítiques dels estats i de la mateixa Unió Europea, que sempre ha estat líder en aquests temes. Llavors, jo crec que aquí s'ha de posar en valor quan hi ha canvis i s'ha de dir que aquí hi ha una cosa que és bonica a nivell de transformació social, de revolució, com deia l'Isaac, no? Que és que és una revolució en la que calen els petits gestos i les grans decisions. No n'hi ha cap que sigui menys important que l'altre. És a dir, és clau que cadascú a casa seva generi la dinàmica de residu zero, que si ho fas bé, veritablement residus n'hi acaben havent pocs, dels que s'han de tirar al contenidor gris. I això no treu que, evidentment, la responsabilitat que tenim cadascú de nosaltres, a les nostres administracions o els governants de l'Estat, tinguin un paper clau. Però és un com tants altres de la vida, en què les accions individuals i les grans decisions polítiques han de ser complementàries. Isaac. Sí, a veure, petits gestos, grans decisions. Això també... I és molt important la cooperació, com per reforçar, institucional, els grans consensos, no ser utilitzat el tema barroerament partidistament i parlar de residus com una cosa, a veure que no quedi molt hippie jo ara, com una cosa guai, moderna, perquè la gestió dels residus i la concepció i tendir cap a l'estratègia de residu zero és així, és modern, és trencador, és innovador. No és una cosa gris de fa pudor, no, al contrari. I si anem canviant aquesta mentalitat, doncs anirà molt bé. I permet-me corregir-te una cosa, Eduard. Els nens, en molts dels municipis ja, no els hi demanis a quin contenidor ha de no sé què, perquè no saben què és el contenidor.
perquè estem amb el porta a porta. I com li diuen? Vols dir que hi ha municipis que no tenen comptes? Molt bé. Clar, una de les grans transformacions i de fal·làcies és que quan apliques el porta a porta els carrers són més bruts, al contrari, els carrers són molt més nets. No hi ha les zones de contenidors i no hi ha tot el que genera al voltant d'aquells contenidors. Per tant, en el marc d'on estem avui, que potser hi ha molts alcaldes i alcaldesses que puguin rebre aquest missatge, cal una adhesió valenta, però és que el resultat és extraordinari, en molts sentits, sobretot en la conscienciació de la ciutadania d'aquell residu que genera, per tant, passa a generar menys residu perquè és conscient d'aquest residu que genera. Quan va a la compra, canvien els hàbits de compra. I si no, els llocs on heu aplicat el porta a porta, parleu amb les peixateries, per exemple, quins són els dies que venen més o quins són els dies que canvien la seva venda. No passen a vendre menys. Els hàbits de compra són uns altres, per tant, els hàbits canvien, afecten. Per tant, aquesta conscienciació, més enllà dels resultats, que venen després amb números extraordinaris. Tenim municipis amb el 90-92%, que és brutal i extraordinari. Per tant, és tot esperança, que aplicar i parlar de residus obertament, serenament i de forma innovadora i moderna. No sé si vol afegir alguna cosa. Jo una mica, per resumir una mica, que estic totalment d'acord tant amb el que ha comentat la Imma com el que ha comentat l'Isaac. D'entrada, reforçar aquest missatge que malgrat les cimeres aquestes que es fan a vegades, doncs, el que ens arriba pels mitjans de comunicació és que no s'ha avançat massa. Per tímids que siguin, els acords que es prenguin en aquestes cimeres bons són, és a dir, ens ajuden i ens marquen unes línies i uns objectius. I dir-vos, doncs, això, que ja només sigui per remoure una mica també la consciència ambiental de les generacions que no han tingut accés o que no s'han format amb aquests valors, doncs ja és un gran què que hi siguin. I llavors, respecte a l'actualitat, doncs el que deia l'Isaac, està de moda, és guai. Ara reciclar ven, és un valor social en alça. Les noves generacions de municipis que fan porta a porta no saben el que són els contenidors perquè no en tenen, i saben perfectament on es diposita cada fracció. Per tant, hem d'aprofitar aquesta sinergia, doncs això, perquè cada vegada es vagi extenent més aquest model que les generacions futures ja l'agafen, perquè és com una qüestió d'hàbits, no? Segurament molts de vosaltres, ara ho diré una mica de forma il·lustrativa, us vau haver d'acostumar a l'ús del cinturó de seguretat quan es conduïa, no? Sí, senyor. Jo, en el meu cas, ja era obligatori quan es va imposar i, per tant, és una cosa que és un acte... Ho està dient ells, Eduard, No, o el casc a la moto, per exemple. El casc a la moto, no? Doncs reciclar... A mi em passa com el Nil, Ja. Reciclar es tracta d'això i va de les grans cimeres que fan petits avenços, però, com també deia l'Isaac, del dia a dia. Un altre exemple, les càpsules de cafè. Una nova problemàtica que ens ha aparegut. Doncs, si anem de cara a residu zero, podem plantejar-nos alternatives com tornar a comprar cafè a granel, anar al mercat també amb les carmanyoles, aquestes coses del dia a dia que són utilitzar bosses de roba per anar a buscar el pa, també, i no així evitar... Però aquí, per exemple, una cosa que em sembla important, lligant amb el que dèiem abans, que és que la decisió del govern de la Generalitat, quan va posar data límit a vendre bosses sense pagar, va ser molt important. Perquè en aquell moment, quan es va prendre aquesta decisió, que va fer un temps abans i després s'ha aplicat, ara això ha canviat els hàbits de tots els... Tant si són grans magatzems com si són petit comerç o no sé què, cada vegada més donen bosses compostables o de paper. I, per tant, una decisió presa en un moment determinat per un Parlament o per un govern capgira i ajuda moltíssim a avançar, perquè això hi ha processos d'adaptació que són ràpids. Perdoneu, abans algú ha dit un tema relacionat amb els fons de Next Generation. Si avui és verd, és innovador i tecnològicament
potent, té més possibilitats, bàsicament, de que surtin projectes que també repercuteixin, sobretot en llocs de feina, amb augment del producte interior brut d'aquest país. Com estem en aquests moments? Com seria el panorama sobre aquest tema a nivell, bàsicament, del que avui ens ocupa, que és tot el món dels residus i de l'acció climàtica? Isaac. Bé, jo crec que aquí hi ha un gran camp i veurem què som capaços d'obtenir, de fer, sobretot en el terreny de la innovació, com deies. I, per exemple, també, i un tema que conec bastant, plàstics agrícoles, tant de les maduixes del Maresme com de les bales de regràs del Ripollès, m'és igual, O sigui, la quantitat de plàstics que es necessita per aquesta pagesia és molt important i el residu és immens, perquè a més queda molt pesant el plàstic i tot. Què cal, a part de que quan s'han utilitzat, què fem d'aquest residu? Doncs sobretot trobar l'alternativa a aquest plàstic, que ja s'hi està treballant, ja hi ha cosetes, però han de ser eficients, no hem de castigar més la pagesia que utilitza, tot i que ha de ser conscient que el que utilitza és una gran càrrega per al seu entorn. Per tant, com a exemple aquest, doncs molts, en l'àmbit de la indústria, de la producció i el camp de Tarragona, la zona de l'entorn de Tarragona, la indústria, el que genera, doncs hem de tendir a trobar formes perquè no generi aquest residu. Per tant, aquests sistemes, aquesta tecnologia, aquesta innovació és on crec que ha d'anar la principal paquet d'aquests fons. Però després hi ha qualsevol també dels alcaldes o alcaldesses i de les grans ciutats més per aplicar canvis en el seu sistema de recollida calen diners, a part de la voluntat política, de la fortalesa i totes aquestes coses, que això no val diners, però sí que qualsevol campanya, qualsevol canvi, qualsevol no sé què, val diners. I, per tant, aquí hem d'abocar-hi l'altra gran part per poder fer aquestes transformacions, aquestes revolucions als municipis. Per tant, innovació, municipis, indústria, s'ha de poder invertir. Tot això, a més, Imma, sense oblidar que hi ha una cosa que se'n diu emissions i que a nivell, per exemple, de l'àrea metropolitana no pots oblidar, bàsicament, també tot el tema de l'accés d'emissions a l'atmosfera. Llavors, com es conjumina, com es combina, diguem-ne, aquesta atenció sobre el tema residus, sobre el tema emissions, quan un està de màxim responsable ecològic de l'àrea metropolitana? Aquí l'avantatge que té és que el residu zero, per entendre'ns, com a objectiu que plantejava l'Isaac i que és un objectiu compartit, genera molt poques emissions. Saps què vull dir? És a dir, aquí l'avantatge que hi ha és que les polítiques de prevenció de residus i d'un model de tractament basats en sistemes individualitzats amb una bona qualitat de la recollida selectiva i en sistemes de tractament, com jo esmentava abans, per exemple, de la matèria orgànica, amb la tecnologia que us explicava, que això estem parlant de 55 milions d'euros, una planta que, per cert, voldrien que es financessin amb fons europeus, per lligar coses que han anat apareguent. El nivell d'emissions que fa és infinitament inferior al d'una planta incineradora. I al contrari, allà generes energia fotovoltaica, generes biometà i biogàs, que ho pots reutilitzar en els vehicles de neteja o de recollida de residus dels municipis metropolitans. Clar, és un altre paradigma, saps? És el residu com a recurs, saps? En comptes de com a contaminant. En el Vallès Occidental, hi ha alguna cosa que poguéssim explicar, alcalde de Matadepera, Nin López, sobre algun projecte que sigui realment innovador i que ens pogués ara sorprendre sobre tot això i que abans em sembla que ha apuntat algun d'ells? Sí. Nosaltres aquí al Vallès tenim el Parc Vallès Circular, que és un projecte en el qual el que volem és tancar el cercle. No a través de solucions tecnològiques molt innovadores, sinó solucions tecnològiques ja existents, però per donar resposta als reptes de reciclatge. I què pretenem fer? Doncs augmentar, en aquest cas, la recollida selectiva amb aquests models diferenciats a cada municipi de la comarca. I llavors, evidentment, què passa? Doncs que quan tu augmentes la recollida selectiva, se't redueix la fracció de resta i t'augmenta molt la fracció orgànica. Per tant,
per donar resposta a aquesta fracció orgànica, nosaltres plantegem en aquests fons Next Generation l'ampliació de la nostra planta de forn de Can Barba per tenir més capacitat per tractar tota aquesta fracció orgànica, però alhora tancar aquest cercle, perquè d'aquesta planta de Can Barba, com també ha dit la Imma, se'n faria biogàs que podríem injectar directament a la xarxa, que actualment se n'està fent electricitat, que ja és un aprofitament, però, clar, s'ha de dir que l'electricitat se'n perd una gran part en rendiment en forma de calor i, per tant, injectar el biogàs és una forma molt més sostenible. Però, alhora, aquestes plantes també produeixen el compost que serviria per alimentar tots aquests camps els quals estan a l'entorn d'aquesta planta, que són uns camps de l'Anella Verda de Terrassa i el Parc Agrari de Sabadell. I no només això, sinó aprofitaríem el fet de la creació d'aquesta planta per transformar tot un entorn del Vallès, que és la carretera nacional 150, que va de Terrassa a Sabadell, per convertir-ho en una via cívica i aprofitar tots aquests fons europeus per donar resposta al que dèiem, que gestió de residus no és només energia neta, sinó que també és consum responsable, economia circular. Donaríem resposta a tots aquests vectors. Abans, jo volia comentar una cosa molt breu, que és que he comentat que tractar el residu és car. Jo volia dir car, però car té dos vectors. El vector econòmic, és a dir, el que es paga per fer això, però també el vector, com deia l'Imma, de la generació de CO2 o de, en aquest cas, petjada ecològica, que implica també tractar. Si hem de tractar menys... Menys petjada. Emetem menys, i això és molt important. Està clar. Hi ha una primera pregunta, ja com que estem a falta de 8-10 minuts, l'Anna Bigordà us pregunta si hi ha, suposo que l'Isaac Paraire seria qui hauria de contestar, ja hi ha una campanya prevista per conscienciar d'aquest residu zero, com hi ha hagut anteriorment, campanyes de comunicació a través de mitjans, d'altres maneres, diguem-ne, de reciclar, etcètera. Com està el tema? Bé, a part de que hi ha una plataforma ciutadana que fa anys que defensa això i que ens fem nostra aquesta estratègia, estem treballant en diverses direccions. Que no soni excusa, però sí que entrem de seguida en trobar les fórmules per anar avançant en aquesta estratègia de residu zero i aprofitar les campanyes institucionals o les campanyes comunicatives, les campanyes, no sé, fins i tot aquest fòrum on estem ara, per anar explicant aquesta estratègia. Per tant, podríem dir que sí, que ja estem immersos en anar fent aquesta campanya, però si és específicament amb una imatge, un lema o no sé què, l'agència no ho té encara, tot i que ho va incorporant i no partint de zero en tots els seus discursos i estratègies de treball d'ara en endavant. I no només això, sinó també el que parlàvem abans de sistemes com el de la recollida porta a porta, que sí que això intensificarem. I també amb la resta de valors que he parlat, tant d'ODS com quilòmetre zero, com ecofeminisme, com tot això volem anar incorporant-ho en el dia a dia. La veritat és que no sé si Catalunya està en aquests moments, ara es fan rànquings de tot, de com estàs aquí, com estàs en això. Respecte a altres llocs de l'Estat, estem, diguem, en el top. I respecte a Europa, quina seria la nostra ubicació, bàsicament, en aquest àmbit que avui estem abordant? Teniu dades, xifres? Respecte a Espanya, millor. Respecte a Espanya, millor. Si la mitjana espanyola, diguem, nosaltres estem a parlar. Catalunya, millor. I respecte a Europa, ara jo no tinc les dades presents absolutament, però, per exemple, de grans ciutats que facin porta a porta, n'hi ha poques, Hi ha Milà, que va fer porta a porta ja fa uns anys, i ara és igual que la matèria orgànica. Quan vam posar la matèria orgànica al carrer a Barcelona, l'any 2009, no hi havia cap altra ciutat europea que ho hagués fet. Ara hi ha Milà, que tenen porta a porta, i és un sistema que funciona bé, i a Itàlia hi ha algun lloc que és molt, molt punter, però no hi ha hagut moltes ciutats del tamany de Barcelona que s'atreveixin. I amb els resultats que té molta gent de Catalunya no n'hi ha gaires, ni a Europa. Vull dir que jo crec que està ben posicionada Catalunya en el conjunt de l'Estat i d'Europa. Del conjunt de l'Estat, com deia l'Imma, és claríssim, i ho veiem també ara amb situacions com el debat que es generarà
o que s'està generant ja amb la llei espanyola del tema, que, clar, estan legislant en uns territoris que van anys enrere del que anem a Catalunya i que aquí, una vegada més, doncs nosaltres ens toca preservar el que s'ha fet i els àmbits competencials que té Catalunya. En respecte a altres països, no he portat les dades ara, que són accessibles, però hi ha de tot, i sobretot tenim marge de millora molt gran, i segur que és millor que ens comparem els que estan millor que nosaltres, perquè així ens seguiran. I des del porta a porta o els sistemes, com dèiem, de dipòsit i d'opció i retorn, com tot això, que n'hi ha que estan molt millors que nosaltres. El Nil no sé si té les seves dades pròpies. Jo el que volia també era reforçar una mica el missatge que des de Catalunya s'ha treballat durant fa molts anys des de l'Agència de Residus, també a nivell legislatiu, quan la resta de comunitats autònomes encara no han fet grans salts qualitatius. Aquí hem tingut cànon de residus des de fa temps, hem tingut aquestes normatives, es van anar generant aquestes plantes de tractament i, evidentment, comentar que si nosaltres ens hem d'emmirallar, evidentment, ens hem d'emmirallar amb qui ho fa més bé, segurament serien països nòrdics, i amb qui també aconsegueix valoritzar millor el residu, perquè no es tracta només de tractar-lo, sinó de valoritzar-lo i de reduir. Ara mateix també li preguntaria al Nil, i després ja acabem, respecte a les polítiques més globals d'un govern o d'un consorci de municipis, el municipi pot prendre iniciatives, és a dir, l'estructura de la legislació permet iniciatives municipals. Ara he perdut en el Nil la imatge. Sí? No, la veiem nosaltres, eh? La veieu? Doncs mira, jo soc el que he perdut el... Doncs endavant, Nil, digue'm. Sí, jo he de dir que cada municipi té molt camí a recórrer, des de establir estratègies puntuals, com són com es farà la recollida de l'oli, que és un dels reptes que ara està apareixent en la selectiva, si es posen contenidors, si es farà porta a porta, per exemple, això és un petit gest que té una incidència brutal. Ullastrell ha començat amb el porta a porta també de l'oli i està tenint uns resultats excel·lents, però fins i tot com habilitem la nostra deixalleria municipal, el nostre punt blau, per dir-ho així, on l'habilitem. Per exemple, que aquest punt blau sigui un punt on no només el ciutadà hi hagi d'anar a deixar-hi residu, sinó que pugui reaprofitar coses. En el cas, per exemple, de Mata de Pere, poden aprofitar restes vegetals que guardem en un tancat i on les procurem, dels jardiners que hi aporten, per exemple, en aquest cas, també aquestes restes de poda. També, per exemple, des de la conscienciació ambiental, les festes del reciclatge, totes aquestes sinergies, el dia del medi ambient, val la pena també educar en aquests valors a la ciutadania. Des d'un municipi es poden fer moltíssimes coses i estratègies totalment diferenciades que no tenen per què donar millor resultat unes que d'altres. És a dir, n'hi ha molts que són bons. Per exemple, jo he pogut veure en visites a companys del Bages, on hi ha nuclis molt disseminats, on utilitzen contenidors amb xip, perquè evidentment han de centralitzar, perquè si no un porta a porta tindria una petjada de CO2 molt gran. Doncs aquesta estratègia pel Bages segurament és molt bona. En canvi, hi ha municipis més densos on ells opten pel porta a porta directament. Doncs tot això és modulable i evidentment, gràcies al Nil López, que en aquesta intervenció bàsicament hauria estat una mica la conclusió, el resum en aquest webinar. També li demanaríem aquest minut i mig a la Imma Mayol després d'haver compartit aquests 60 minuts ja de webinar. Quina seria una mica la visió conclusiva de tot el que hem estat aportant i la seva visió del futur més immediat, Imma? Jo sóc optimista, perquè crec que el que dèiem abans, quan deien el Nil i l'Isaac que els residus és guai, jo crec que és veritat que està havent-hi canvi cultural, crec que és veritat que hi ha un binomi de sanció amenaçadora que ajuda amb ganes de fer-ho millor,
i, per tant, major consciència en el món municipal de que val la pena fer-ho millor, amb un rendiment econòmic associat i amb una consciència d'estar contribuint a una millora del medi ambient associada. I, per tant, jo crec que aquests factors combinats fan que, si continuem cooperant sector privat, sector públic i entre les administracions, com estic segura que farem, jo crec que en un termini de 10 anys haurem fet una evolució molt significativa. I això crec que també és esperona, no? Isaac Pereira. Sí, no sé, una mica sumar-me a aquest optimisme obligatori, diguem, no? O sigui que, perquè d'altra manera no fer-ho amb optimisme sempre és més complicat. I res, és que el marge de millora és molt gran. L'àmbit competencial municipal, concretament, és que, de fet, en els municipis petits ja és una de les primeres competències que té un municipi. Sí que és cert que llavors és imprescindible sumar esforços amb consorcis o consells comarcals per poder-ho portar a terme. Això pel que fa a municipis petits, o en municipis grans ajuntar-ho amb altres ens com l'àrea metropolitana. Per tant, torno a l'inici, l'asimetria del país que ha de ser també en la gestió dels residus. Superoptimistes. És un tema que, per cert, a part de modern, guai, que ha de ser innovador, que hi hem de posar diners, voluntat política, lideratge, tot això, és un tema que necessita seguir tensionat. És a dir, no és una cosa que ho facis i que a partir del gener del 2024 aquí tothom es podrà relaxar. No, mai més. Cal mantenir la tensió permanent, però no per viure-hi de forma incòmoda, sinó per viure-hi encara més còmodament amb aquesta forma de tractar-ho. I tornaria a parlar del porta a porta. El sistema de recollida porta a porta necessita aquesta tensió permanent, perquè és molt fàcil perdre dades, molt més difícil recuperar-les, però si les tens has de mantenir, i això cal un altre cop el lideratge polític, el consens, la informació, la transparència i parlar dels residus oberta i serena i clarament, tal com hem fet tota aquesta estona, que per cert ha passat molt ràpid, que s'han obert molts temes i que podríem deixonar, tractar-los individualment en altres webinars o el que faci falta, i qui ho necessiti, per cert, com rotllo spam, a l'Agència de Residus, evidentment, a disposar i a disposició per parlar-ne, per tractar-ho i per tirar endavant les iniciatives que facin falta. Doncs us agraïm moltíssim tots els que hem estat avui vinculats a aquest webinar, les desenes de persones que han estat inscrites i ho han anat seguint molt atentament. Han fet potser menys preguntes que altres vegades perquè crec que estaven més atents a dades i conceptes que anaven abocant tant el Nil López, la Imma Mayol i l'Isaac Pereira, a qui convido que, no sé, en el pròxim webinar, que siguin potser també hi ha uns seguidors dels temes que abordem. Per ser un webinar, ja us ho he de dir, que serà una edició especial Maresme el pròxim 22 de juliol. I precisament ens hi desplaçarem allà per fer aquest webinar. I el 21 de setembre, per cert, intentarem fer el primer diàleg de nou presencial, preveient, evidentment, que el 21 de setembre les coses hagin anat millorant com van millorant i que ja tornem a veure'ns les cares en directe, no només a través dels programes de videoconferència. Serà un diàleg presencial a Sitges, aprofitant el Congrés Internacional de Mobilitat. Torno a reiterar, gràcies Imma Mayol, gràcies Nil López, gràcies Isaac Pereira. Fins la pròxima. Adéu-siau. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tothom. Gràcies. Fins aviat. Adéu. Salut. Salut. Adéu.